Llibres lliures és un programa de llibres sense corsé ideològic. Sí, sí. Bueno, Ateneu Enciclopèdic, un vespre de tardor. Avui es presenta el llibre Barcelona, Metròpoli i Empresa, de Virus Editorial, i aquí tenim dos dels que han coordinat aquesta edició de moltes autories. Hi ha 30, hagut, no? 30 autories. Més o menys, quin és el plantejament de... Bueno, no és un revival, de fet, de l'anterior, aquí, de fa 20 anys, Barcelona, marca registrada, però sí que agafa una mica la lea aquell. És a dir, on estem, no? Aquesta ciutat infumable, insuportable i tot això, i quines són, així col·lectivament, quines eines ens podem dotar per enfrontar-nos a la bèstia aquesta que ens devora. Aquesta és la idea, i per això hem intentat arreplegar tanta gent com ha pogut i volgut col·laborar. La veu una mala vida, una gran generat. Bona tarda, gràcies a Luis Mundo por venir. Gracias aquí a la APU por el trabajo de coordinación bastante potente de... Está apagado, además. Vale. Pues ahora sí que se ha apagado. Vale. Gracias a la APU por el trabajo de coordinación, que ha sido bastante trabajosillo, pero que ha merecido la pena. Gracias a la gente del Ateneu por prestarnos el espacio, al local por traer los libros, y bueno, y gracias en general a toda la gente que pelea en esta ciudad, porque el libro está hecho un poco pa que sirva de herramienta a ese nivel. De eso, justamente, si vemos que se pone muy así, apagamos los micros y ya está, y no hay problema. Sabéis que justo ayer detuvieron a 4 personas por acciones de solidaridad con Palestina, que de alguna manera son unas detenciones que son una síntesis también de las características de la crisis sistémica en la que estamos. La gente del movimiento de vivienda, por acciones en solidaridad con Palestina, y en una ciudad donde, por ejemplo, pues los fondos de inversión israelíes están bastante presentes en los movimientos especulativos y en los procesos de expulsión que vivimos. El libro nace con la voluntad de ser una herramienta de lucha, como decía. Era de alguna manera una asignatura pendiente, sobre todo a partir de 2008, que hay como un cambio de paso, ¿no? Y entramos en esa crisis sistémica que no se ha acabado y que no se va a acabar. Lo dividimos en 3 bloques: un bloque de mapas, que es como una visión más general, un bloque de piezas que intenta ver algunos aspectos concretos de ese no modelo Barcelona, de esa metrópoli empresa, y un tercer bloque de resistencia, donde se quiere justamente poner el conflicto como el elemento principal de lucha contra esa metrópoli empresa. La idea es que el libro sea una herramienta viva, que sirva para generar a partir de ahora debates que al final se reflejen o que contribuyan a reflejarse en prácticas de autonomía y de construcción desde los márgenes. Y nada, le doy paso a Pere y a Marc, que sí que profundizarán más en el tema del libro, y espero que en general los textos sean una aportación potente que pensamos
que lo son. Y entonces hoy toca presentar, y es que es difícil, a mí me cuesta un mogollón presentar un libro que ya lo sabéis, si lo habéis ojeado un poco más, que hay bastantes capítulos y que detrás de ellos hay más de 30 personas, algunas individualmente, algunos con pareja, aparejados o aparejadas, y otros que son colectivos. Entonces, que es dijéramos, se intentó, ya lo ha dicho un poco Miguel, y mirar de recoger qué es lo que está ocurriendo, nos está pasando, no tanto a mí, o sí a mí, por lo que explicaré después, en esta metrópoli impresa que es Barcelona, y qué levantamiento, cuando yo digo levantamiento, es que a mí me vienen reminiscencias de los franceses, de Surogamán, ¿no? Sí puede haber también un levantamiento territorializado en aquello que se considera lo urbano. Bueno, dicho esto, de todas maneras, para mí lo importante es... Claro, hablar de Barcelona Metrópoli Impresa me recuerda, me imagino que sí, por las edades y los rostros que veo, pues recuerda casi todos el Barcelona Marca Registrada. De eso hará casi 20 años. Entonces, no sé, yo me iba mirando, me he vuelto a releer el libro, o sea que es, el masoquismo no tiene fronteras, ¿eh? O sea, y me lo he vuelto a releer entero y me doy cuenta de que algunos de los que colaboramos, lo digo así, en aquella primera edición, volvemos a reincidir, somos reincidentes, es algo que llevamos dentro, pero que también hay otra gente que dijéramos que se corresponde a esa otra generación que nos viene un poco de... Él dice que no, que es viejo, pero es más joven que yo. Pero bueno, y bueno, no sé qué más que decir. Diferencias del libro. Entre el uno y el otro, porque en algún momento llegamos a plantear de si este tenía que ser un segundo libro o un nuevo libro. Me parece que optamos por un nuevo libro. Pero arrancando, recogiendo lo que sería todo lo que se planteó más o menos en la onda de lo primero. De todas maneras, déjame, yo tengo anotaciones, o las dejaré por si alguien tiene ganas de hablar y comentar después. Yo tengo anotaciones de que hay cosas que me sorprenden, si tenéis ganas, ¿eh? O sea, ya entro, me gusta el debate, ¿eh? Pero ya, oye, no sé para qué parlo en castellano. Bueno, me agrada el debate, ¿eh? Si parlo. Y ahora, yo me he mirat y me he adonat que en el primer llibre hi ha signatures illegibles, en la primera versió. Hi ha gent que, hi ha algú, hòstia, si l'estic veient ara, que firmava Pantagruel, i este Pantagruel i pot ser, no? Una altra que deia Deliri, una altra que deia A3 i una altra que era A4, A5, A6 i A7. Això era 2004. Un moment, i estic pensant també de les problemàtiques que tenim ara dins, de com confrontar-nos a la bèstia des de dins i des dels marges i des de l'autonomia. En aquell moment la gent renunciava al nom, preferia diluir-se, preferia ser los nadie, aquella aliança de los nadies que algú em plantejava. I no sé per què ara, canviant una mica les coses. No, deixo anar això. Però bueno, tret d'això, amb la meva companya, que també corre per aquí, l'altre dia deia, hòsties, tu t'has adonat? Faig broma, sempre. T'has adonat? El primer llibre el signava UTE, Unió Temporal d'Escribes. Però UTE era Unió Temporal d'Empreses. Bé, 2004, encara que fos, tenia que veure el moment aquell de la bombolla dita immobiliària, perquè qui mastegava s'ho emportava tots els negocis, i el 3%, el 6% i el 7% eren les UTEs. I no sé per què, em comenten, jo no tenia ni idea. I com que caig al fin-tan? Doncs bé, potser perquè en 20 anys ha canviat tant la cosa que les UTEs, aquelles temporals d'empreses, s'han convertit en laboratori d'idees d'eminències, start-ups, no? Start-ups, i coses que des de la oscuridad no es manejan. Bueno, jo pensava en això. Després també, i acabo ja la prèvia, i tindré una mica de jugo, si lo hay, no? L'altra és que veia, els primers coordinadors serà la Pepa. No sé si algú se recorda, la Pepa. Van firmar com la Pepa. I jo no sé quina era la Pepa. La Pepa tret d'una república allà a Càdiz i coses d'aquestes, la 1800 no sé què, la Pepa, tu no sabes quina era la Pepa, jo tampoc.
Bueno, y en esta coordinación se nos da por pintar la APU. Y por buscar, inventar algo, hemos dicho Amigas de la Patrulla Urbana. Que va bien, porque después del ciencia ficción, yo, perdonad, tengo la el ciencia ficción de ayer del Salvador Seguí, no he ido a Sucra, pues más vale ser Amigos de la Patrulla Urbana, ficcionando, ¿eh? Me digo, bueno, hago bromas, nadie me pilla. Lo miré un rato, pero como no tenía cobertura, bajé del, estaba en el pueblo, no teníamos cobertura, se me fue la imagen y no pude seguir todo el documental excelso sobre la figura de un novio de Sucra y sus amigos al aire y al Cumbach. Bueno, ya nos llevamos la APU, y la APU, Amigos de la Patrulla Urbana, pero tiene que ver con, lo ponemos en el libro, quien lo pille, tiene que ver de cierto con, pillamos eso por la Administración Popular Urbana. O sea, cosas de estas que parece que lo sabemos todo y nos queda un poco, sin hacer demasiado alabanza al pasado que murió, pero como diría el Benjamín, cuando te han arrasado tanto, solo te queda reinventar y ajuntarte donde puedas. Bueno, y la APU era la Administración Popular Urbana, es decir, gente que salió de una larga lucha, de una huelga de alquileres, que en algunos barrios duró del 31 al 36, fueron capaces en el 36-37 de tender a la autogestión de la propiedad urbana y de la vivienda. Estos somos nosotros, la APU, bueno, el amigo Mar y yo, ¿no? Y bueno, ¿qué tiene el libro? Pues quitado lo que ha dicho él, yo diría que quiero apuntar tres cosas y dos se las paso él, abiertamente. O sea, la primera, hablamos de metrópoli empresa en el título, nos descabalgamos de la idea de ciudad y pasamos a metrópoli. ¿En qué sentido? Y después aún reventaré, si puedo yo, la palabra metrópoli. La ciudad se entiende como eso, como ciudad. Y hay un libro por allá de James Jacobs, ¿no? Vida y muerte de las ciudades. Se entiende la ciudad como un lugar acogedor, el vulgo contra las oscuridades de aquellos lugareños, etcétera, etcétera. Y la ciudad es elogiada como un lugar. Pero la ciudad crece, la ciudad devora espacios, se come territorios y la ciudad entonces se queda sin fronteras. Y entonces más vale saltar de ciudad a metrópoli. Pero incluso metrópoli o ciudad para mí no dejan ser nociones filtro. Cuando estamos hablando de ciudad o metrópoli, de hecho, y me parece que en distintos capítulos se aborda todo ello, estamos hablando de proceso de urbanización capitalista. Y este proceso de urbanización capitalista, este no tiene límites. Es algo que devora todo el espacio. Este Ballena, que es esta gran amiga de los nortes y los sures, de los sacrificios y demás, es decir, esta ciudad, esta metrópoli impresa, ni empieza en Barcelona, ni acaba en Collserola, ni en el Besós, ni en el Llobregat, ni llega a Vic, lo que sería la región metropolitana de Barcelona, sino que se extiende, se come los territorios. Bueno, esta es la primera idea que teníamos en el libro, intentar saltar la escala analítica para entender lo que nos está pasando. Yo pensaba, porque me imagino que todos estáis en ello, ayer noticias, bueno, otra labor, no tenemos tele, de verdad, o sea, tenemos radio y nos lo ponemos para aquello como la radio pirinaica, más o menos, ¿no? Entonces, una de las cosas que nos hemos enterado, bueno, el agua, la sequera, ¿no? Y cosas por el estilo. Me sale mal porque el amigo Carlos Corsino, que es uno de los que colabora, tú también estabas para allá, va a entrar ahora, Fatems, un libro que llamó Macu, el agua, mercadería, o bé comú. Ya tocaban tot això. I ja parlaven com ara que es diuen, el poble de vosaltres, però poseu 2 euros més al mes perquè tenim que pagar-vos tot això. Tot això ja ho explicaven. Però el més esfàrigós que està passant en tot això és que et diuen, Mata de Pera, que es correspon amb el municipi, amb la renda més alta de l'Empòrio Catalino, o d'esta metrópoli impresa, sin límites, gasta molta més aigua que sal o qualsevol lloc, m'enteneu. I bueno, aquesta és una de les idees que teníem al llibre, saltar-se als límits de la ciutat entesa com Barcelona. Dit això, procés d'urbanització capitalista, i després, jo no perdo el classicisme, abans es parlava de divisió tècnica o de divisió social de l'espai. Divisió tècnica entesa com a zonificació, és cada cosa en su sitio.
Segregació, cada qual según sus posibilidades allá donde pueda caer, vivo o muerto. Bueno, zonificación, segregación es lo que avui dia traduiria amb zones de sacrifici, àrees de privilegi. El mapa d'aquesta metròpoli que salta els límits que estava dient està salpicada d'àrees privilegiades, Matadepera, per exemple, i altres de sacrifici, que podien ser salt, però també hi ha capítols, el de Tarragona, el Camp de Tarragona, explicant-ho molt bé, alimentar la bèstia, quan parla de lo que és el porcino a Catalunya, no? Que la feta triem porcs per exportar-los, etc. És a dir, procés d'organització capitalista perquè l'espai que tenim respon al model capitalista. I clar, el capital el que té és una cosa, injecta, perdoneu si les paraules són incorrectes, injecta riquesa allà on vol i ejecta, és a dir, caga misèria allà on necessita. Aquest és un dels primers punts claus que jo crec que travessa tot el llibre. El segon que tinc, bueno, això de la riquesa, tinc anotat el model marca, per això Marc, tu menges tu, el model marca. No s'ho menja ahir perquè ens hem dividit una mica visió tècnica i social del treball, no? Ens hem dividit una mica la feina ara, no? És a dir, nosaltres en el llibre plantegem, es podia parlar, que ja no ho deien, es podia parlar de model Barcelona en el marc que es registrava, no era model, perquè de fet el model Barcelona va ser un calco de San Francisco, de l'amigo aquel, l'alcalde aquel que saltava, o con el samarán aquel que saltava, en sus salidas a los Estados Unidos importó el modelo de la planificación, bueno, lo dejamos. Però avui dia és possible parlar de model? No. Parlem de marca, i una marca sin màquina, bueno, con màquina, però sin maquinistes, però com li toca a ell, no, ho farem. M'està ponent de deberes, encara. Sí. Això no estava pactat. Sí, sí, és que jo decía que hablaria, m'he passat 5 minuts ja, que sí, ja corto. Bueno, el siguiente punto que sí que me toca a mi és hablar de qui nos manda, no? La màquina sin maquinista, qui nos manda. Y entonces, haciendo un poco de urbanista, entre comillas, tiempo atrás se hablaba de un sistema de gobierno de la metrópoli. Para entendernos, lo explico un poco. Ahora, más bien, se quiere hablar de gobernanza. Algunos abusagats, fins i tot es volen parlar de governança democràtica. No? I ho dic amb tota la sort del món. És a dir, de quina manera s'administra l'espai? Bueno, dic això perquè d'una vegada per totes ens hem d'oblidar que el que es diu també eufemisme, administració pública, la vulgata diria Estado, no? Estado, ara si vols dupsificar les paraules parlades d'administració pública, m'entens, no? Pues això fa el que fa, és que en la qüestió de l'urbanisme pot ser que en algun moment hi hagués una planificació territorial més o menys deliberada i més o menys liderada per allò que deia l'administració pública. Això és el maldito PGM 1976, el Palau Central General Metropolità de Barcelona, que ve del Pla Comarcal del 53, que s'ha passat pel forro tantes vegades com han volgut. Allò no existeix, ve després una planificació estratègica, i aquí és on ve el títol, l'autoria del llibre. Qui elabora això? Doncs són el Tintan. És a dir, la planificació estratègica està liderada per un tripartito, perdoneu, les ressonàncies mòrfiques, per un tripartito de portes giratòries. Sí? Aquells que estan en les administracions públiques, no? Aquelles empreses i aquells sistemes d'expertos, el bla, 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 el tic-tac, que van dient i van mandant-nos el que és el tal. Ja no hablen de planificació, hablen de projectes, de megaprojectes. Se pot llamar mucha alta tensió. I perdoneu, ja que he parlat de l'aigua, jo avui venia content. Dic, el membre aquest que porta el dard d'abans, ara acció climàtica i no sé què més, diu, tranquils, no hi ha trasbassament. Jo pensava que ja ens portarien a l'aigua un altre cop del Rona o de l'Ebre directament. Però bueno, es veu que això no els hi surt a compte i prefereixen portar vaixells. Però bueno, la governança democràtica, a més, és a dir, bueno, és que això de la participació, el ser participados, no? Yo participo, tú participas, él participa, nosotros participamos, vosotros participáis, nosotros decidimos. Vale, esta es la canción de la participación.
Esa es la de la gobernanza democrática. Emplazar a la gente a que participe en órganos de estos, deliberativos, nada de deliberativos, etcétera, etcétera. Y yo creo que se me acaba aquí. El amigo que andaba a que expliques algo del RIP y del RAM, por si después la gente gana, si ya lo charro. Y tengo un final. Perdoneu, soy resiliente, a ver si lo dice, soy resiliente a las palabras del mercado y las mercado de las palabras. Digo, soy resiliente, no sé, ho dic perquè jo avui ho he sentit. Estava orgullosíssim que el diccionari, no sé si és el RAE o el DOC, jo què sé, un diccionari diu, ara la palabra gentrificació estarà en el diccionari. Hòstia, tu, que modernos. La palabra ocupa, no sé si con K o con C, estarà en el diccionari. Bueno, y claro, yo me imagino que empezarán a poner estará, ¿no? Estará, yo qué sé, y todas estas. Yo soy resiliente a esta neolenguaje, esta neolengua, que diría el amigo Harwell, etcétera, etcétera. Bueno, bueno, es lo que tenía que decir. No tenía... Y ya muy rápido. Pero... Yo también quería agradecer también a la gente pacient que ha participado también en el libro como autoría, ¿no? Porque también creo que te lo he dejado, pues, bañado también, porque pues, es un, ha sido un proceso colectivo un poco cacofónico, ¿no? Hay que decirlo, ¿no? Una cacofonía, ya sabéis, ¿no? La mezcla de ruidos extraños que no sabes de dónde vienen, si del terreno o del más allá. Pero bueno, eso es lo que ens ha sortit, ¿no? Y de alguna manera, doncs, avui també estem per presentar-lo y per celebrar-lo y per compartir-lo també amb totes vosaltres i dir-vos a veure què us sembla. Llavors, el llibre parteix d'aquesta pregunta previa, ¿no? De, bueno, en estos 20 años, después del Barcelona Marca Registrada, ahora hace 20 años, ¿no? El Pere em recordava, hòstia, quan vam presentar el Marca Registrada, jo tenia la teva edat, o sigui, tenia l'edat que tu tens ara, ¿no? I aquestes casualitats, doncs, tampoc són ben bé casualitats, ¿no? I deia, bueno, doncs, en 20 anys, què ha passat? I la pregunta és aquesta, ¿no? Una mica que intentàvem respondre, com, en quina correlació de forces, podríem dir, doncs està l'actual metròpolis barcelonina, com està l'antagonisme, com estan les classes, no, el comandament social, les classes directores, i una mica aquest era el punt de partida del llibre o que intentàvem respondre mitjançant aquestes contribucions. I jo, bueno, l'altre dia, justament també, no, ara avui sentíem, no, avui ja estem molt influenciats també per l'esfera mediàtica, i avui teníem dos grans notícies, no? Una, que unos celebraban la gran cosa de no sé qué, de una estrella Michelin, ¿no? Jo és que intento protegir-me, ¿no? davant dels titulars, davant dels efectes mediàtics, però clar, la cosa va filtrant i alguna cosa pilles. I per un cantó estàvem celebrant doncs, tot aquestes estrelles Michelin i no sé què, que si us hi fixeu quadra molt amb l'esperit que domina o impera en les classes directives d'aquesta ciutat, no? Ser servils cap al capital internacional, cap al capital global i ser cruels amb les pròpies classes dominades i explotades, no? Doncs aquesta alegria per aquestes estrelles Michelin coincidia també doncs, amb les restriccions d'aigua que estem vivint. I l'altre dia també, allò despistadament, també, jo no estic a la Ràdio Pirenaica perquè encara visc en el meu barri, però no, una trinxera, una petita barricada, i en el meu barri també sentim la ràdio, encara que no sigui la Pirenaica, i vaig sentir en boca d'una noia, d'una dona de Ecologistes en Acció, potser un dels millors resums que he sentit mai, i potser podia dir això i ja està, que és que amb dos xifres, no? Avui en dia està de moda els guarismes, no? Estan de moda els números, doncs dos xifres, 15 i 8. Això és el resum de la situació que vivim avui en dia a Catalunya. Sabeu què vol dir 15 i 8? 15 milions de turistes, 8 milions de porcs. Ah, sí. Això és el millor resum que jo he sentit en els últims temps de la situació actual en què estem vivint. Clar, òbviament la noia va dir això, la van tallar ràpidament, no? Però clar, estàvem parlant de les restriccions d'aigua i justament del que consumien aquests 8 milions de porcs i aquests 15 milions de turistes. Simplement volia compartir-vos amb vosaltres aquest brillant resum. Seguint una mica amb el que plantejava el Miguel, no? Que és molt típic també d'avui, de les presentacions o de les xerrades d'avui en dia, és parlar d'aquesta multicrisis que ja és tan multi que ja no sabem què no està en crisi. No? Si tot està en crisi, què és el que no està en crisi? No? El que sobretot m'agradaria assenyalar, a part de la crisi energètica, a part de la crisi ecològica, a part de la crisi social,
a part de la crisi de salut que estem vivint, a part de totes aquestes crisis i aquesta conjugador de multicrisis, jo crec que la més fonamental és la crisi de, tècnicament, el que diríem, la reproducció social. No? El propi capitalisme ha dimitit de reproduir a les classes treballadores. I això té molt a veure també amb les tecnologies i amb l'automatització. No? I això és el que intentem una mica doncs, analitzar també en el llibre o en el capítol d'obertura que hem fet aquí a l'Amigo i jo. El Marca Registrada, bueno, abans del Marca Registrada segurament es tendia a parlar de la ciutat fàbrica. No? De la ciutat fàbrica vam passar a la ciutat empresa. No? I de la ciutat empresa, doncs avui saltem a la metròpoli empresa. Val? Ja ho ha explicat el Pere, les raons, els motius, els límits territorials es difuminen, predomina segurament doncs, una visió que podríem dir d'ensamblatge, ensemble, no? Connexions. És curiós, no? Jo l'altre dia, per exemple, ara han reeditat un llibre molt bo d'un tio israelí, l'Eyval Weizman, que parla de com l'exèrcit israelí està aplicant les teories postestructuralistes de Deleuze, Guattari, en els atacs a Palestina. No? Doncs una mica podríem fer el mateix, aquest exercici, amb la reproducció d'aquesta metròpoli empresa. Una noció que, d'alguna manera, Deleuze i Guattari jo crec que es quedarien parats de fins a quin punt van encertar en l'anàlisi en xarxa, l'anàlisi relacional, l'anàlisi de les connexions, d'aquests ensambles de fluxos de capital, de mobilització de capital, de mobilització de persones. Recordem que les persones també són mobilitzades, hi ha pràctiques de mobilització forçada de persones, que quasi és més important que la pròpia mobilització del capital, això no ho podem oblidar. Llavors, una mica, en l'anàlisi d'aquest nou ensamblatge, doncs vèiem, analitzàvem o analitzem en el llibre una mica tendències que ja el 2004 ja estaven presents. No? Una d'elles, per exemple, doncs és l'ànsia d'aquest capital local, no? Connectar-se amb el capital global, és a dir, ser un node significatiu, no?, d'aquest escenari internacional que s'ha reestructurat també econòmicament. Estem en el moment, el que deia Gramsci, ja que l'he dit que hi va salir, de l'interregno. No? Sabeu el que deia Gramsci de l'interregno? No? No habéis visto el gato pardo? El gato pardo? El pesimismo de... Sí, no, pero decía que l'interregno, ¿qué es el interregno? L'interregno es cuando está cambiando algo. ¿No? Y cuando está cambiando algo, ¿qué pasa? Aparecen los monstruos. Pues yo creo que es una frase que defineix molt bé el moment actual. Estem en una fase de reestructuració del capital, estem en una fase de reestructuració del comandament, és a dir, de les formes d'acumulació de capital i de les formes d'acumulació de poder, i això, òbviament, repercuteix en les resistències també i en com resistir i generar antagonisme a aquestes noves formes d'organització del comandament social o de les classes directives. I, mientras tanto, en el interregno nacen los monstruos. I avui en dia, malauradament, l'escena política i l'escena social està plena de monstres. Podríem, després, si voleu, busquem exemples. No? Más fácil es decir Vox, no? Pero también hay otros monstruos de izquierdas, hipotéticamente, y no voy a poner nombres para no mojarme demasiado. No? También hay reacciones, por ejemplo, entre el feminismo, ¿no? El feminismo TERF, da igual. No voy a poner nombres, no me he dicho. Es que vas a decir que no vas a hacer una cosa y la haces. Un clásico. Eso es lo típico de no me voy a enrollar mucho. Y luego venga la parfa. Vale. Llavors, veiem com aquesta ciutat, d'alguna manera, utilitza dispositius que ja el 2004 ja utilitzava. Una és intentar escalar en aquestes cadenes de valor global, intentar reposicionar-se. ¿Por qué? Pues porque evidentemente se saca menos valor de la producción fabril que de la logística, que de la tecnología, que de la industria farmacéutica, por ejemplo. ¿No? Y sabeu doncs, que los tres grandes vectors de desenvolupament de la Barcelona del capital avui en dia són justament el turisme, la farmàcia i la biomèdica.
la biomèdica, acaba de marxar l'autor, i no m'he despistat, és que... Falta una. I quina era? Esports, la... No. I la tecnologia. No? Per això, per exemple, doncs, els territoris, els vells territoris que eren la primera perifèria obrera i la primera perifèria industrial, ara són districtes tecnològics. No? Especialització funcional del capital, hiperconnectats a partir de vies cada cop més ràpides, siguin autopistes, siguin cables, siguin senyals wifi, és igual. Això són, repercuteix en un augment de la hiperacceleració del capital. Això jo crec que és una qüestió clau, tot i que antiga. Una altra cosa que és antiga, o podríem dir tradicional, de les classes directives locals, és l'afició pels macroesdeveniments, no? Convoquem un macroesdeveniment, ja els macros ja s'estan diluint, s'estan convertint en micros, no? Fixeu-vos que doncs, quan ens convoquen, per exemple, una fira immobiliària, doncs és la mateixa lògica, però condensada, i cada setmana poden tenir una fira internacional que atregui a diferents capitals inversors de l'estranger, inclús mà d'obra. No? Per tant, el cicle ja no és uns Jocs Olímpics cada 4 anys o inventar-se un fòrum de les cultures o una exposició universal, sinó que el cicle és cada setmana anem a organitzar un micro-macro esdeveniment per atreure aquests fluxos de capital, aquestes inversions i també la mà d'obra que necessita. Com us deia, això no és nou. No? Zones d'especialització funcional, zones de sacrifici, que deia el Pere, zones tematitzades pel consum de les experiències, diuen avui en dia. No? Què és això? Doncs que el capital intenta capturar, no? Intenta capturar fins i tot allò que no havia capturat fins ara, que són les emocions, les experiències, no? Mobilitzar emocionalment a la ciutadania per generar valor i sobretot per expropiar-lo, per capturar-lo, per capturar el plusvalor. I això és important perquè això ja comença a ser una mica més nou, ja no és tan tradicional, sinó que el que fa el capitalisme és, val, com que ja no estic en el circuit fabril, en el circuit productiu, el que vaig a fer és intentar extreure renda d'altres camps. Com tots sabeu que la renda, i per això que ara està el torcino, perquè si no em diria, esta utilització de la renda, no? Però jo digo, la renda, que és plusvalua indirecta. La renda és la plusvalua indirecta que s'extreu, ja ho sabeu, a partir de l'immobiliari. Per tant, i tot això, ja repeteixo, no és nou, el que intenta el capitalisme és, no?, congelar el valor. Per això l'immobiliari també és una de les indústries preponderants. Abans deia, no, hem deixat lo productiu, però segueix sent una indústria. No? És curiós que quan parlem de turisme, per exemple, no parlem d'una indústria, quan el turisme és una indústria, com la que n'és. El problema és que què? Que la fàbrica és els nostres barris, els nostres pobles. I aquest és el problema, que ens foten el nostre marc vital, ens invaeixen i ens colonitzen la nostra subjectivitat, per dir-ho d'alguna manera, i d'aquesta manera doncs, reproduïm també les necessitats d'aquest capital extractivista. Llavors, com ho fan? Pues, ho fan a partir del que els marxians, no? Els dius tu, seria la reproducció ampliada de capital. Què és la reproducció ampliada de capital? Doncs intentar treure valor de l'ecosistema, de l'entorn rural, del paisatge, del coneixement, de les cures, dels comportaments comunitaris. Perquè no heu vist ara, per exemple, que el darrer crit de les promocions immobiliàries és fer coses de lloguer, però fer una cosa de lloguer temporal, no? Els allotjaments turístics, i sempre aquestes zones inclouen zones comunitàries, en diuen, con coworkings, no? Con zones habilitades per fer networking, no? Fixeu-vos que justament el capitalisme neoliberal el que fa és apropiar-se de formes teòricament que han contestat tradicionalment el domini i l'hegemonia d'aquest capital per profit propi. No? Llavors, doncs, totes aquestes zones comunitàries, zones per a cuidar a los niños, no?
És a dir, d'alguna manera aquestes promocions, igual que les residències d'estudiants, que és l'últim negoci en boga, per exemple, en els districtes tecnològics del 20, de lo que antes era el Poble Nou, i ara se llama 22 arroba. Doncs què fan amb les residències d'estudiants? Doncs accelerar el cicle d'acumulació del capital, perquè són una demanda fixa cada any, no? Que dura uns mesos, que tenen pasta i que saben que durant 4 mesos consumiran, no? I generaran també un cicle de consum i per tant d'extracció de renda, del qual doncs algun desgraciat se'n lucrarà de les classes directives locals, globals, ja no sé com dir. Colonització de més àmbits, no? La mercantilització, la financiarització de cada vegada més àmbits de les nostres vides. Àmbits que inclús intuïem que eren impossibles de colonitzar, com per exemple doncs això, els sentiments, les emocions, la memòria, l'experiència. Val? Tot això és bastant vell. No? No us he explicat res que no coneguéssim potser el 2004 amb una mica d'intuïció. Però què passa ara? I aquí és quan jo lanço mi hipòtesi, que és una hipòtesi, però és una hipòtesi en marxa, és una hipòtesi que jo crec que ja està activada, que és el que podem anomenar la metròpoli plataforma. Val? La metròpoli empresa substancialment no és, i aquí podem, ens podem barallar entre ell i jo, o sea que estoy iniciando un pugilato, que pot estar guai, un crochet ahí de derechas y tal, o de izquierdas, però vaig a llançar-la. El problema de, és a dir, és el que podem anomenar avui metròpolis plataforma. Val? Què és el metròpolis plataforma? Suposo que heu sentit a parlar del capitalisme de plataforma. ¿No? ¿Sí? ¿Sí? ¿No? Es que eso es lo que tú piensas. ¿Sabeu? A ver, lo voy a explicar muy fácil. A ver, voy a intentarlo explicar fácil. ¿Sabeu qué son las plataformas digitales? Me imagino, ¿no? Google, Facebook, Amazon, Uber, ¿no? ¿Sabeu el que son? Son plataformas, lo digo la palabra, espais de intermediació, no? Digitals, en què aflueixen doncs, ofertants i demandants de productes, de recursos, de serveis. No? Aquesta idea, si us hi fixeu bé, no deixa de ser una digitalització del que són els centres comercials. No? Heu d'imaginar-vos un centre comercial físicament, no? I què tens en un centre comercial? Pues un conjunt d'ofertes unides, no? Que t'ofereixen serveis unificats. Ah, pues cómprame usted aquí que podrá comprar también lo de deporte y de deporte puedas ir a Zara y de la Zara puedas ir a tomarte un café y pots fer tot allà, no? Això no és nou, no? És més vell que el napeu. També podríem pensar, per exemple, en els polígons industrials. Són formes d'articulació de la producció, són formes d'agregació. Clústers, en diuen ara. No? I el capitalisme s'està clusteritzant, és a dir, està mutant i està buscant noves formes d'agregació i d'articulació geogràfica. Què passa? Que si els centres comercials s'han digitalitzat amb aquestes plataformes, ja no són locals sinó que són globals, val? Ara què passa? Que la digitalització d'aquestes plataformes ens temem que està assaltant el territori. I la ciutat, la metròpolis, es converteix en una plataforma de plataformes. I el que vol indicar això és una mena de deliri o un somni humit de qualsevol capitalista des de que ja es va definir, no? Inclús amb l'economia neoclàssica. Per exemple, sabeu que un dels més cèlebres economistes neoliberals, Friedrich Hayek, no? Que era de l'escola d'Àustria, un dels més nostres enemics més acèrrims, i és bo conèixer l'enemic i saber què deien. Sabeu com definia ell el sistema capitalista, no? I el mercat? Deia que era un ordre harmoniós de cooperació. No? Per què deia que era un ordre harmoniós de cooperació? Doncs perquè ell feia servir una metàfora, que en aquell moment no existien els ordinadors, per tant el tio era un visionari en aquest sentit, i deia que els preus
d'alguna manera anticipaven els ordinadors. Per què? Perquè els preus, fixeu-vos, que és un sistema de telecomunicacions, d'informació sobre el valor d'un producte. Ah, jo ofereixo tal producte, doncs jo tal... I els preus eren una forma de sincronització del valor. Val? Què passa amb la digitalització? Doncs que el que fa és que el registre, que era el llibre de comptabilitat del capitalisme, es digitalitza i es fa immediat. Es fa immediat. Com es fa immediat? Doncs és com si ells portessin un llibre de comptabilitat digitalitzat i saben a cada moment què estàs consumint, on t'estàs movent, què estàs fent, què estàs comprant, què desitges, quina música t'agrada, com et mous, tot això. Tothom d'aquí té mòbil? Tothom? Hi ha algú que no tingui mòbil? Paco, no te duermes. Hi ha algú que no tingui mòbil? No. Pues, tots vosaltres no ho sabeu, però estem sent registrats amb tots els moviments. Direu, això no és nou. No, això no és nou. Però el que sí que és nou és que amb el Big Data, amb la síntesis que poden fer i el creuament que poden fer avui en dia amb les dades que tenen, ens fan dispositius de captura que són capaços d'anticipar-se als nostres desitjos. Això és el que fan els algoritmes. Els algoritmes, n'hi ha de financers, per exemple, que intenten buscar els moviments d'inversió més efectius i que tindran millor rendibilitat. Estic utilitzant el llenguatge de l'enemic. I d'igual manera saben doncs, que aquest home viu on viu i saben que aquest home periòdicament baixa a un altre lloc, es mobilitza i es relaciona amb una altra gent que també porta el mòbil i que estan junts. I no ho fan com una manera... La diferència potser és que no és una qüestió de vigilància disciplinària, sinó que és una automatització del control. És una automatització que queda registrat i que, no? Saben, per exemple, si tu fas servir una plataforma com invento Spotify, saben la música que escoltes i saben quina música vols escoltar i saben quina música t'agradarà escoltar, no? Llavors s'anticipen la demanda. És com els models de subscripció que ara estan tan en boga amb el capitalisme empresarial, no? Que diuen, ah, et fem una subscripció, no? Sabeu allò de... Sabeu com es mantenen molts gimnasos municipals? Doncs amb la gent que no hi va. Doncs això és el mateix. No? Tu et subscrius a un servei i pilles o no tant cafè, però al final hi ha un diferencial i aquest diferencial és el que extreuen la renda per poder acumular capital. Per tant, clar, és una sofisticació de la captura dels mecanismes de captura del valor. No? I això ens fa pensar en què la ciutat, la metròpoli, s'està convertint en una mena de centre comercial digital, no? Generalitzat, i això implica una sincronització molt major i per tant el mateix Hayek, per exemple, deia que el capitalisme no entenia de línies estratègiques, sinó que era fet una cosa d'impulsos, no? De l'impuls de consumir, de l'impuls d'arrencar valor, però que això no estava coordinat. I aquí connecto amb la nostra màquina sense maquinista, perquè aquesta màquina sense maquinista ja no necessita ni maquinista perquè va sola, és automàtica, no? I aquest és el problema. Perquè, no? I a sobre hi ha tota una dimensió, i ja em sembla que em tocarà plegar, hi ha tota una dimensió no tan sols de sofisticació d'aquestes connexions, d'aquesta connectivitat del capital i acceleració del capital, sinó també, fixeu-vos-hi, un mecanisme de control disciplinari que és la servitud voluntària. Per què? Perquè tu t'estan dient que estan ensenyant els pantalons que a tu t'agrada. T'estan dient que pots moure d'aquí fins a Granollers i que tardaràs 32 minuts perquè hi ha un embús de trànsit. T'estan dient que t'agrada aquesta música, mira, aquesta és la música que t'agrada. T'agrada aquest festival, mira, aquí tens les entrades per a aquest festival. T'agrada una carta? Tranquil, que tenim un servei de mail que és totalment gratuït. No? Llavors, aquí està el tema de com el nou manar, la nova energia del capitalisme, ja ho sabeu,
són les dades. I no són les dades despullades, sinó és justament aquest mode de producció de les dades el que es diferencia. Què passa amb això? I ja acabo. Que això suposa una millora de coordinació del capital, suposa, com he dit, aquesta servitud entusiasta. La gent vol ser, ja no necessita ser disciplinada, sinó que és la colonització del desig i és la factibilització d'aquesta colonització del desig. La gent es submet de forma entusiasta. Què passa? Que, a part d'això, i a part de totes aquestes velles tàctiques que hem analitzat abans, també hi ha una forta polarització social. I perdoneu la paraulota. Què vol dir? Pues que, com he començat dient, que hi havia una crisi de reproducció social, i la major crisi de reproducció social, per exemple, és en la crisi de les cures. Les cures, la salut, el cuidar-se amb un mateix. I això qui ho assumeix? Pues normalment persones que provenen d'altres àmbits del planeta, que formen part també d'una cadena extractiva global, que és la cadena de les cures, i suposa també una racialització, perdoneu un altre cop la paraulota, de les forces de treball proletàries que estan assumint la feina que no es pot automatitzar. Per tant, d'una banda tenim servitud entusiasta, tenim disciplinament actiu, tenim societat del rendiment, no? Perquè això es vincula també a les xarxes socials, per exemple, a figurar, oh, mira que mi dona, m'estoy pegando aquí con el Pera, mira, estoy en el Caribe, no sé què, y tengo un coche, no sé què, no? Doncs aquest figurar sempre exigeix que extreguis la millor part de tu. El Twitter sempre has de ser el més ocurrent, el dir les coses més encertades, més al moment, més actuals, més accelerades. Això és la societat del rendiment. Per això no som capaces, i veiem pel carrer com capullos, que anem amb el got de cafè, perquè no som capaços ni de parar a fer un cafè per prendre una pausa, sinó que anem amb el got de cafè i així, no? Per mig del carrer. I això implica també una part d'augment de l'explotació de, sobretot, dones que venen del sud global, especialment d'Amèrica Llatina, aquí, que han d'assumir totes aquestes tasques que nosaltres o no volem o no som capaços de fer. I això implica també, doncs, una racialització, ja ho he dit, de les classes dominades, i per tant implica també, doncs, l'augment també de tot l'àmbit de la reproducció social, com per exemple l'habitatge. I ara sí que és veritat, ja acabo. Això contrasta aquesta potència, aquesta hipòtesi, no? Contacta també amb la certa debilitat de les resistències antagonistes aquí a Barcelona, no? Tenim experiències, jo crec que ens enfrontem a coses que el 2004 eren impensables, com per exemple la guerra oberta que tenim als desnonaments. Això el 2004 era impensable, que cada dia, i la gent que viu fora no ho sé, però la gent que vivim als barris, o sigui, cada dia hem d'afrontar desnonaments, cada dia. O sigui, és urgent actuar sobre això. I per l'altra banda tenim, doncs, uns moviments socials de resistència antagònics que costa molt generar aliances fortes, costa molt buscar moments per impugnar tot aquest mecanisme que s'està posant en marxa. I per tant, ja sé que no és gaire optimista la meva intervenció, però crec que no hi ha gaire motius per l'optimisme més enllà d'aquesta autoorganització exemplar del moviment per l'habitatge, del moviment dels migrants i d'altres coses aquí i allà, però que resten, doncs, una mica el cooperativisme, no? L'autogestió, però que queden, doncs, atomitzades i aïllades, i que és fonamental, i aquest llibre espero que serveixi per això, per, doncs, generar espais col·lectius propis que puguin impugnar, doncs, tot aquest model que fa més de 20 anys que patim. Lo que no haremos es hablar entre él y yo, porque es terrible. ¿Hemos venido a esto? No. Se me deja lo del modelo, coño. Sí.
yo se lo comentaba y pero es normal. Quitando las distancias físicas en este sitio, ¿no? Él vive en la Bordeta y yo en las Llosas, ¿no? Pues entonces el capítulo que hemos hecho, que no, es el uno, el introductorio, yo el otro día lo miré, tenía 10 documentos y 10 A, B, C, D, o sea, 40 textos hemos hecho para llegar a medio entendernos en esto y así y todo seguiríamos discutiendo, seguiríamos discutiendo. No, con esto quiero dar un valor, perdonadme, igual me lo he saltado, que pensando en el libro, y en el making of, no sé si esto es English o bit English, ¿no? En el making of que hay detrás, sí que ha habido una cierta discusión, y esto es lo interesante. En lo que él apuntaba en el último punto, que esperaba que entrara más, al final, ha tenido que buscar con chingas. Yo creo que en el momento, y además la frase no es mía, es aquello de, se trata de comunalizar, ¿no? O privatizar, ¿no? O sea, ahora la guerra está en eso, o sea, y cuando se dice privatizar es mercantilizar todo ultranza, ¿no? Y estaba, el problema también, yo creo que es el lenguaje, me hace pensar molt amb el tema del móvil, perdona, y ahora pasas tú. ¿Habéis visto el...? Porque tengo que hacer propaganda después, ¿eh? O sea, me estoy preparando. ¿Habéis visto el vídeo de los pagesos del Priorat? ¿Lo habéis visto? Es que es magnífico la primera imagen, ¿eh? Me llevas un móvil de 1.000 euros, ¿no? Me llevas un móvil de 1.000 euros para hacer la foto más bonita, para ir rápido y ponérsela a mis amigos en el tal, y me dices que el tomate que te voy a vender es caro. Esto es la... ¿Cómo dirías tú? Bueno, esto es la boatier, la servidumbre voluntaria, repasado más arriba y más abajo. Nos hemos dejado el lenguaje, hay una palabra en el lenguaje, y me parece que la compartimos en algún momento. Es que igual, me es igual, si me meto por impresa, me meto por plataforma. Y si empezamos a hablar, que ya lo hemos hecho alguna vez, de necrópolis. ¿No? Vale, ya está. No lo digo porque no sé. Ya le empata el necrourbanismo. Vale, un tema importante, no solo se me ha pasado antes agradecer a los autores, sino en relación a eso, una cuestión de importancia en la concepción del libro, que desde el principio era importante que la gente que escribiera, digamos, no estuviera afincada en Barcelona solamente, que era un riesgo, sino que fuera gente de diferentes ámbitos, de diferentes territorios, de manera que la mirada en ese sentido no fuera Barcelona-céntrica, y eso, digamos, no lo he apuntado al principio, pero también es importante la concepción del libro. Luego, un apunte rápido sobre lo último que has dicho. En el 2004, en otros barrios no, pero aquí sí, lo de los desahucios sí estaba a la orden del día. Y eso enlaza con que lo que antes eran procesos cíclicos y localizados, ¿no? Pues una Olimpiada, un Fórum 2004, un tal, y a partir de ahí, en unos determinados territorios, hacer unas operaciones, se ha convertido en algo que se corre simultáneamente en prácticamente todo el territorio, ¿no? Igual eso desde el 2008, que se suponía que era una crisis del capital, lo que ha pasado es todo lo contrario, ha sido una aceleración y una extensión y simultaneización de todo. Y con esto yo creo que estaría bien, es verdad que seguramente, pues, a la mayoría de la gente que está aquí no ha dado tiempo a leer el libro, pero a la misma vez creo que todo lo que se ha hablado y lo que plantea el libro es algo que interpela y que a nadie de la gente que está aquí le viene de nuevo. Entonces, sería importante que hubiera desde la gente que habéis venido también aportaciones e intervenciones que no tienen que ser necesariamente preguntas a la mesa, ¿no? Aunque la mesa puede participar de ese diálogo. Gracias. La universidad se privatizó ya de forma puerta abierta a los empresarios, ¿sabes? Yo me empecé a dar cuenta que habían
en las facultades de historia o de sociología, había gente que sí que estaba estudiando movimientos sociales y eso. Y lo que me di cuenta es que los interesados en sus tesis eran las grandes empresas, ¿sabes? Los directorios de algunos ministerios del gobierno de Chile también, que están muy interesados, ¿sabes? Y sobre todo el movimiento Ocupa, ¿sabes? Y el ejemplo más claro vino después por ahí, por el año 96, un colega hizo su tesis sobre movimientos sociales y anarquía en Chile, en Santiago, y había una lista de ministerios que estaban súper interesados en su tesis, ¿sabes? ¿Por qué? Porque había nombres, direcciones, teléfonos, estaban súper interesados de cómo se movían los movimientos anarquistas tanto Latinoamérica como Europa, ¿sabes? Y... vale, fueron pasando años, más o menos fueron 7 años, y yo que me fui dando cuenta de que la empresa, ya que había entrado a la universidad, estaba interesada en todo tipo de tesis que hacían los alumnos, ¿sabes? Sobre todo esta, no tanto del desarrollo económico o de la escuela de economía, sino que más relacionada a la psicología, a la antropología, a la sociología y a las ciencias sociales, ¿sabes? ¿Por qué? Porque ahí estaba la respuesta de cómo ellos tenían que controlar la sociedad que ellos querían, de la que querían enriquecerse, ¿sabes? De hecho, y el ejemplo más claro es que mi colega no pasó su tesis en Chile, ¿sabes? Sino que vino acá y está en la Universidad de Barcelona la tesis sobre el movimiento sobre todo las casas ocupas, ¿no? Y llamaba mucho la atención, a nosotros nos llamaba la atención, a mí y a él, porque hay una durante la dictadura y post dictadura en Chile hubo una oficina que se llamaba la DGD, Dirección General del Deporte, ¿sabes? Y en los años 90 era la más interesada en cómo se movían los jóvenes en la nueva sociedad, ¿sabes? En la post dictatorial, y estaba muy interesado en qué hacían, cómo lo hacían, qué querían, qué no querían, ¿sabes? Y todo el desarrollo de, me imagino, muchas tesis, alimentando también, ¿sabes? Las decisiones de los grandes empresarios, cómo llegar, cómo no llegar, qué borrar, qué mostrar, qué iluminar, qué oscurecer, ¿sabes? Y creo que por allí, sobre todo, que fue a nivel universitario, donde entraron las empresas, las riquezas, información y enriquecerse con nombre, número de detalles, direcciones, teléfonos, todo. Y yo cuando llegué aquí el 2004 a Barcelona, se me reprodujo la misma imagen que yo veía desde el comienzo de los 90 en Chile, ¿sabes? Donde ya el Estado, los gobiernos regionales, de ayuntamientos o de barrios, ya lo tenían bastante bien controlado, ¿sabes? A nivel de asociaciones, a nivel de grupos asociados al ayuntamiento, o sea, a grupos de barrio que se asociaban entre ellos, no directamente con el ayuntamiento. Y creo que sí, creo que más o menos lo que habéis dicho vosotros es que ellos son los grandes interesados en lo que va a pasar de aquí en adelante, porque son ellos los que van a empobrecerse. Talizat, no existía el talismo, que había que estar apostant sobretot per aquesta via tecnològica. Hi ha un altre aspecte que és igual de fort, que és la reestructuració del poder, és l'estatització. Hi ha tots els processos en uns llocs diferents. En Xina n'hi ha un model econòmic estatal ben clar, en la Rússia també, altres llocs encara. En la part occidental l'estat, diguem, s'amaga més, però progressa, perquè la tecnologia li permet el control. Aleshores hi ha un procés que és igual de més perillós que el de la digitalització, en el sentit que ja nosaltres som esclaus de regles, de moviments de la mercaderia que no podem controlar. Per una altra part, estem vigilats per si a cas es desmadrem, se'n surti, i això és l'estatització. Com que el capitalisme actual hi ha un costat que és fràgil, perquè a mesura que és una maquinària automàtica, que no és simplement caps pensants, no, el sentit complotista actual, no, sinó al contrari, no, funciona sol. Per un altre costat necessita, diguem, elements
estatistes, elements d'estat, elements ja, que tracten de controlar tota forma d'esquerda que puga provocar aquesta mena de capitalisme modern, digitalitzat, a tope, que pràcticament ens torna tots bojos. O sigui, és fràgil per això, per la quantitat, estem mirant com està provocant com una mena de regressió antropològica que fa que apareguin mentalitats d'aquestes desquiciades, que és un poc el resultat humà de la metropolis, de l'ocupació de l'espai del capitalisme. Jo insistiré en això, en l'element d'estatització generalitzada. Sí, sí, a més és, no tan sols és per la base disciplinària, sinó també com a, no, jo quants cops sento que l'Estat... No, però també quants cops sento que justament l'Estat, no, és interpretat com el que ha de frenar el mercat, com el salvador i el proveïdor de serveis. No, és a dir, que és doble, no tan sols és un disciplinament a partir de l'Estat, sinó és una legitimació de l'Estat com a mecanisme vàlid per distribuir els recursos. Això és el que també és preocupant, no? És a dir, l'Estat fagocita, no? Ja no és simplement que sigui el mercat i l'Estat, sinó que segurament és un centaure, mercat i l'Estat, que funcionen com a òrgans de les classes dominants per gestionar i administrar el territori. Jo amb això el que afegiria, a part, bueno, està més amb els xerrametes que hem tingut i en bona part dels textos que han sortit, però jo crec que hi ha un capítol que està dedicat, em sembla que ho diré malament, a el que es diu la concertació público-privatitzada. Així que és aquesta manera de com imbricar el que serien les necessitats d'un i els altres, cadascú en la seva tasca. Però jo afegiria, no ho sé, si aquesta hora jo ja tinc febre i coses així, dic que jo afegiria una cosa. Amb això que estem, bueno, estatisme, estatalització, digue-li com sigui, aquesta presència dins nostre de l'Estat, jo aquí també passaria per davant de tot això el que hem començat nosaltres a intentar plantejar què serien les resistències avui, quines serien. En aquest sentit, per què? Segur que me'n torno a la muntanya tranquil·líssimament, perquè jo crec que hi ha molta, o alguna, no diré molta per no exagerar la cosa, hi ha algunes mostres d'aquestes resistències que també reclamen el papà estat, salva'ns, no? I aquest hauria de ser un problema, o sigui, no només la crítica ferotge a aquesta concertació mercat, capital i estat, que som una mateixa cosa per entendre'ns, sinó com molts que en teoria s'hi posen en aquest joc, en aquestes regles de joc, a més demanen que l'estat sigui benefactor, sigui assistencialista, bueno, aquestes coses que es deien, que torni el papà estat i ens salvi a nosaltres. Quan deies tu, crec, no sé si t'acabo fer, que la crisi de la reproducció social ve bàsicament de la fugida de l'estat d'aquestes tasques, no? En fi, se'n va. Jo som un tareu, però en canvi el que seria la terminologia de la nova economia, no sé si és nova o vella, del tercer sector, allò que diuen ni público ni privado, viuen o intenten viure que papà ha estat donant diners, donant subvencions, donant ajuts. Jo crec que aquest dilema no hem acabat de polir durant el llibre, però en les nostres converses l'hem tingut molt. Per això, perdoneu-me, tinc res a callar. Una cosa és parlar de cooperativisme, per exemple, i una altra cosa potser seria parlar de cooperació social. És el mateix la cooperació social que el cooperativisme? Bueno, en fi, com visc com ràdio pirinaica, tinc ganes de baixar i relacionar-me amb gent intel·ligent i que té ganes de xerrar. Jo allà només parlo amb les vaques i les cabres i... No? Gràcies per la presentació del llibre.
si pot... Sí, gràcies per parlar. No, sí, sí, dic, et dic només si pots parlar amb el telèfon. Sí. Igualment. Només us volia fer una pregunta perquè hi havia... A veure si teniu alguna reflexió al respecte, perquè heu comentat moltes coses que han canviat en els darrers 20 anys, no? I recollint una mica el que ens heu llançat. Hi ha una realitat que és que el percentatge de població immigrant ha canviat molt. Ara mirava les dades, no? I el 2002, no? Que quan havíem parlat, estàvem un 7% de població immigrant a la ciutat. Avui hi ha un 22% de població immigrant a la ciutat. Jo no sé si això té... Primer, si com a Catalunya la població immigrant és una xorrada i per tant simplement hem d'analitzar-ho més a fons. O teniu alguna mena de reflexió de com aquests processos als quals ens heu anat parlant veuen o no veuen d'aquest tema, no? I per què hi ha un 15% més ara que fa 20 anys, no? És per tema de cures, conversions, serveis, no ho sé, Mirna. Jo no, simplement volia veure si teniu alguna reflexió. Jo no en tinc cap. Jo he intentat apuntar una... Intentem explicar-ho. Un dels efectes. Un dels efectes és que l'economia ha canviat, no? Nosaltres segurament, no, jo sempre dic, no? Però els nostres avis segurament treballaven en les fàbriques i els nostres pares inclús, però ara hi ha tot un conjunt de feines que hi ha gent que no volen fer. Aquí no la volen fer. I per què no es volen fer ara i abans si es volien fer o abans no existia? Abans no existien perquè, evidentment, és molt diferent, per exemple, un treball en una fàbrica o en un polígon industrial o en un barri obrer que treballar, per exemple, netejant habitacions, no, d'un hotel o d'una oficina o cuidant a la gent gran, no, perquè no poden cuidar-los els fills. Doncs això no tan sols ha canviat l'estat, també han canviat les formes de família i segurament també ha canviat el posicionament del món de Barcelona, del que era Barcelona, fa 40 o 50 anys i el que és avui. I aquest posicionament global comporta tota una sèrie de canvis i un d'ells és aquest. A mi, i segurament el que fa reflexionar més, no? Vull dir que no tinc la resposta, però segurament contribueixo amb preguntes per saber doncs, cap on anem. Però per exemple aquesta racialització de la pobresa, ja sabeu que les races no existeixen. Les races no existeixen. El problema és que el racisme les crea. El racisme crea les races. Però biològicament, fisiològicament no existeixen les races. No? Ara bé, això per exemple ho hem viscut en altres països, com per exemple França. No? França pues, encara té una tradició autoorganitzativa molt forta, però a França han patit. Com van guanyar a la classe obrera francesa i tal? Doncs, dividint-la, atomitzant-la, racialitzant-la. I era un retorn també de tota l'expoliació colonial que s'havia produït en totes les dècades anteriors. Llavors, aquest problema de racialització de la pobresa, de les classes populars, és una cosa que altres països ja han viscut i han vist cap on van anar. No? Front Nacional, molts obrers votant el Front Nacional, doncs aquí anem de cap cap allà. I la diferència cultural s'imposa, no? La hipotètica diferència cultural s'imposa a la diferència social. No? Llavors aquest és el problema, que tot està barrejat, tot està bé global, llavors doncs, hi ha una sèrie de feines. Perquè, per exemple, jo què sé, com es recollia la fruita en els camps de Lleida fa 30 anys? Doncs eren les pròpies famílies les que assumien i deien ah, doncs jo l'estiu em dedico a recollir fruita perquè ajudo la família i no sé què, no sé com. Quan canvia l'explotació, s'industrialitza el camp, comencen a portar contingents de l'est, doncs comencen a portar contingents de l'Àfrica Maravilla, comencen a portar després subsaharians, en funció de veure qui poden controlar i explotar millor. Doncs és una mica similar. Al canviar l'economia, canvien les necessitats, canvia la població, i per tant la població mateixa ja no vol assumir certes feines que feien abans perquè doncs embruteixen, no? Llavors per què no volem cuidar per exemple els nostres avis? I els posem en una residència o contractem algú, per què no podem? Són preguntes. No, que volia afegir-ho, pues, potser que sé amb el que estaves dient. La primera és,
un reconeixement, per dir-ho internament. El procés del llibre és laboriós, té publicadors, etc, etc. Hi ha un moment que penses, quan tires, no, tires idees, i jo el que tindria que dir, que hi havia capítols pensats que no han arribat a sortir. O sigui, gent que ha caigut pel camí, etc, etc. No, t'ho dic perquè un dels problemes capdals que volíem abordar no, està aquí, està allà, està per tot arreu, però no està el que podríem dir-ne un diagrama de la composició social a la metròpoli. Com a tal, no existeix, no l'hem pogut fer, pel que te volia explicar. I sobre l'aspecte aquest que deies de la migració, dels migrants i els números, que no hi és, jo diria una cosa, el tema migrant és trampós, ell ja deia, o sigui, ell parlava més aviat de racialització, per entendre's, no? Però, bueno, de vegades vinc de la broma, i em sembla que hi havia un jugador que es deia Eto, no? No? I busquem uns quants d'aquests racialitzats o no racialitzats, però vull dir, la migració, com parlem ara, no té que veure del tot amb aquesta racialització, perquè tu has esmentat que un dels negocis punteros són les residències d'estudiants, no? Els Erasmus. Això no és un migrant? Pregunto jo, eh? O sigui, vull dir que fent servir la paraula migrant també ens quedem atrapats una miqueta. Què entens com a migrant? I migrant és aquell que és transcontinental, per dir-ho d'alguna manera, no? I pobre, però és que si no, jo diria que seria un dels termes que intentaria o ser mal curós amb el seu ús, o més aviat d'oblidar-se, enteneu? Bueno, un comentari perquè ja has tirat el tema i... Sí, no, jo, perquè tal com es presentaven les estadístiques sí. De la Generalitat de Catalunya, sí, sí, que sí. He anat ara, i sí, sí. Sempre penso, es queda una mica en viu, perquè què vol dir exactament? No, perquè... Un apunt, però, vull dir, que Catalunya, si alguna cosa és terra de migració. Per tant, tots som persones migrants i portem centenars d'anys acollint gent i barrejant-nos, i per tant, jo ja no sé qui és migrant i qui no és migrant. Això. El que passa que sí que és veritat que dintre de tot aquest escenari global hi ha gent que són els explotats dels explotats i cal reconèixer-los i cal identificar-los per combatre també doncs, i eliminar-ne les causes. Però de migració n'hem tingut tota la vida aquí, Catalunya és, no és una altra cosa que una terra de migració. I segmentació també, vull dir, a veure, ahir vaig veure allò del l'oli d'açúcar, en aquells anys, si voleu, els 20 i tal, és, també els nouvinguts últims, vinguessin d'on vinguessin, sabien d'on venen, no tenien les millors feines, no? O sigui, a veure, com diria, jo crec que una àvia meva era dona de neteja. O sea, que eso no es un invento del siglo XXI, mujeres que limpiaven cases, no? I sacaven, no? Vull dir, que el que passa que ara es dimensiona i entén més històries. No, anava a dir el mateix, que els immigrants de les onades a finals del 19 i del 20 eren els que tenien la categoria tècnica més fort, sí. I eren els que, bueno, que tenien pel carrer per vagabuns, sense feina i tal, eren els que feien les feines més xungues a les fàbriques. No, és que són les feines... A mi és una mica que no es repeteix, però sí que sona una mica. Sí, són les feines que ningú vol fer, perquè són les feines més dures i més desagradables, sí. I són les feines també que no es poden automatitzar. Perquè no és només la digitalització, eh? La digitalització només afecta, diguéssim, el camp del consum. Però també, per exemple, hi ha l'internet de les coses, per exemple, que en diuen, no? O l'intel·ligència artificial. És a dir, algoritmes que són màquines d'aprenentatge, que aprenen a mesura que es van posant en ús. I això què vol dir? Pues una coordinació molt més gran del procés de producció. I que les màquines, per fi, en aquest somni daurat del capitalisme, s'autonomitzen de l'espècie humana. Aquí és cap on anem, eh? Vull dir... I la elimina. I la poder eliminar, i tant. Sí, sí. Una buena parte. Ojalá, a veces.